Xavier Bosch, què tal, com estem? Molt bé, content de ser aquí. Gràcies per ser-hi, per presentar-nos aquest Homes d'Honor. Fa uns mesos, més d'un anyet ja que teníem aquí presentant aquell Se Sabrà Tot. Dos anys ja fa. Han passat, sí, sí. Va guanyar el Premi Sant Jordi 2009 i vam ser aquí a Vic el febrer del 2010. Ha passat ràpid. I tant, i tant. Aquest llibre tenia una frase, deies sempre una frase d'aquest llibre, no? Mm. Tothom té un titular a 5 columnes que li pot enfonsar la vida. Mm. Creus d'aquest Homes d'Honor que la frase seria una notícia és allò que algú no vol que se sàpiga? Que algú no vol que es publiqui i que la resta és propaganda. És una frase de Lord Northcliffe del segle XIX, però que en el periodisme i fins i tot en la televisió d'avui en dia encara es podria aplicar. Tothom continua tenint un titular a 5 columnes que li pot ensorrar la vida i els protagonistes d'Homes d'Honor lluiten perquè no surti a la superfície aquesta realitat amagada que tenen, no? I els periodistes lluitem de sempre perquè aflori a la superfície les misèries humanes. Del Se Sabrà Tot, les vendes van anar molt bé. No sé si van ser més increixendo a mesura que passaven els mesos. Mm-hmm. I en aquest tens la sensació que, juntament amb el senyor Zafón i amb el seu permís després de La Sombra del Vent, tens la sensació que t'estaven esperant? Sí. Francament, molta gent em deia per quan una altra novel·la, per quan una altra novel·la, quan van saber que era que el Dani Santana tornava a ser protagonista d'Homes d'Honor, va haver-hi com una gran expectació, i hi ha hagut un fenomen que fa dos anys no existia, o que era molt incipient, que era Twitter. En tenia molt poqueta gent i no tenia el grau d'extensió que té ara. Quan avui tens Twitter, jo tinc 25.000 seguidors, i poses pel tuit que treus la novel·la tal dia, no hi ha cues a la FNAC com si fos l'últim disc del Bruce Springsteen per comprar-lo, però sí que moltíssima gent en la primera setmana, lògicament són seguidors teus de Twitter, són gent que s'interessa per tu, ni que sigui perquè t'odia o pel que sigui, però bueno, volen saber de tu, no? I per tant, si els dius trec una novel·la, aquell target és molt concret el teu. Per tant, també és un instrument de màrqueting el Twitter, que en aquest sentit ha funcionat de meravella i ha fet que l'arrencada del llibre sigui espectacular. Sí. Ja que parles de Twitter i ja que barrejarem una mica periodisme amb la... Òbviament també hi ha molt de periodisme en aquesta novel·la. Mm-hmm. A vegades confonem el que pugui ser les xarxes socials com Twitter amb el periodisme real o no? Totalment. No té res a veure. O sigui, que la gent opini el que vulgui sobre el tema que li vingui de gust és perfecte, però no és periodisme. Això no s'ha de confondre en cap dels gèneres ni el de l'opinió. O sigui, les capçaleres tenen una credibilitat. Les capçaleres de paper, per exemple, tenen una credibilitat que no tenen els mitjans digitals. Però els mitjans digitals s'han d'anar guanyant aquesta credibilitat amb les informacions que donen, però també amb els comentaris de la gent que publiquen, no? I Twitter i Facebook són xarxes socials perfectes, però no són mitjans d'informació. Són sistemes de comunicació. Tu has dit d'aquest llibre que és sobre les pors que fan avançar les persones. Sí. Les pors sovint s'entenen com una cosa paralitzant, no? Mm. La persona no pot avançar perquè té por. Aquí, les pors diferents de la gent, dels diferents protagonistes que podem repassar si vols, ràpidament, són el motor que fa avançar l'acció i que fa moure aquells personatges. La por a la supervivència de la Tutsa Talese, que és la dona de portada, que el seu, una mena de Roberta Saviana, que el seu cap té un preu perquè ha escrit una cosa sobre la màfia, no? Un best-seller mundial que es diu Homes d'Honor. La por dels bombers que van entrar al Liceu el dia de l'incendi, quan s'havien ensorrat el sostre, a buscar dos amics, dos companys bombers, que pensaven que se'ls trobarien morts i que van entrar pensant que potser ells tampoc no en sortirien. Aquesta por a la supervivència, tant dels bombers com de la Tutsa. La por del Dani Santana, el protagonista, el periodista, que aquí presenta un programa de televisió, que és més feliç en el plató que la seva vida, que en el plató es creix i la seva vida segurament quan es mira al mirall no s'agrada prou. O la seva mà dreta, la Raquel, que té por a perdre l'estatus, allò que té, que és el Dani Santana a estonetes, no? Ella que ha nascut per donar plaer al Santana, per fer-lo feliç, té por de perdre fins i tot aquesta part, aquest bocí de la seva vida maldestra. O la por del pare de l'alcalde de Barcelona perquè surtin algunes coses a la llum d'una persona que s'havia heroïtzat, diguem-ne, i que té els peus de fang. El bon nom, no? I la por del seu fill que se sàpiga la veritable història del seu pare. Això que deia que tothom s'ha construït
una façana d'aparença de ser persones perfectes, de persones intocables, i que potser de Carrasques no ho són tant. El titular a 5 columnes que li pot ensorrar la vida al Fèlix Millet, a l'Urdangarín... M'ho has tret de la boca, et volia posar aquests dos exemples ara mateix. O en aquesta novel·la, en el pare de l'alcalde, i de retop a l'alcalde de Barcelona, també. En referència a la Tuzza Talese i a la màfia siciliana, dels homes d'honor, que són aquestes persones que fan la feina bruta de la màfia, no? Els que simplement dispararien el tret i que no pensarien a qui han de matar. Tu dius que Barcelona és un lloc on hi ha molta màfia. Moltíssima. De molts nivells. Màfia pakistanesa, homes d'honor en parlàvem molt, màfia russa, màfia xinesa, però moltíssima màfia italiana i des de fa molts anys, i s'hi troben com peix a l'aigua. Per què? Perquè aquí no hi ha, aquí a Catalunya no hi ha ni a Espanya, un codi penal que sigui gaire dur, no hi ha un codi ni una llei antimàfia específica, perquè els serveix per blanquejar els diners dels negocis il·legals, fent-los legals, comprant pisos, immobles, pizzeries, que és l'última moda, comprant discoteques, i aquí s'han detingut capos de la màfia i mafiosos, des dels anys 80 fins al 2011, em vaig comptar que fins a 200 detinguts de membres de la màfia. No? Per tant, se n'han pescat molt, si la policia ha fet prou bé la seva feina. Però imagina't quants n'hi ha que passen desapercebuts i que fan la viu-viu. A mi un dia, en un bar de Corleone, jo, ingenuament, o volent-me fer l'ingenu, vaig demanar al cambrer del bar això de la màfia, que com ho vivien o si existia. La resposta va ser breu i contundent. Em va dir, surt a fora i respira. I veuràs si respires màfia. Jo allà vaig respirar màfia, a part que si parles amb algú parlant del Pizzo famós, etcètera, etcètera, no? Tothom paga una extorsió, l'import revolucionari, sí, sí. Per què a Barcelona no respirem màfia? Perquè no crea alarma, perquè és una màxima de la màfia de tota la vida, d'on tens el negoci no facis sang. Més fora d'Itàlia, fora del sud d'Itàlia i fora de Sicília. I això ho fan a... O sigui, si aquí els va bé fer negoci i aquí poden viure tranquil·lament, no començaran a matar-se, ni que sigui entre ells, perquè de seguida hi haurà merder, hi haurà alarma social i començaran a ser perseguits. El surt molt més a compte viure tranquil·lament, viure d'amagat, viure amb una identitat que els permeti anar pels llocs. És a dir, va haver-hi un capo de la màfia, capo di capi, un dels grossos, que va venir a Barcelona, es va operar en una clínica de la vista de les més famoses d'Europa, va pagar, va passar dues nits d'hotel i va marxar. I tan panxo. O sigui, campen però no el reca, no? I això, com que no fan sang, com que no hi ha assassinats, com que això no se'n parla perquè no fan mal, no, o sigui, més enllà del tràfic de cocaïna, que fa un gran mal social, sí, però que individualment tothom consumeix el que li ve de gust, no fan. No és aquell allò que ens va passar en Beta fa 12 anys, no? Que una setmana mataven el guàrdia urbano Gervilla a la Diagonal, després mataven Ernest Lluch. Tots aquells dies a Barcelona sí que es vivia amb un dramatisme i una tensió molt bèstia, no? O tants altres punts de l'estat durant molt temps quan hi ha hagut terrorisme. Amb la màfia això no passa. La Tuzza Talese arriba a... És a dir, l'única entrevista que concedeix és el Dani Santana, i aquesta entrevista li canvia la vida al protagonista. Sí. Això passa, per exemple, també amb el Saviano, quan fa uns anys, no aquesta última vegada, fa 15 dies que va venir a Barcelona, sinó fa uns anys va concedir una sola entrevista i crec que se la va quedar l'Albert Tom quan feia les tardes de TV3, feia el club, no? Això genera un molt mal rotllo amb altres companys periodistes que tots voldrien entrevistar el Roberto Saviano. Per què li canvia la vida en el Dani Santana? Perquè es troba un personatge que al final de l'entrevista li diu m'esperava molt més de tu. I això el Dani Santana, com a periodista de televisió, no havia passat mai. I allò, aquell repte, aquell lleig que li fa aquell convidat que, qui per ell era tan important entrevistar, a Tuzza Talese, una escriptora del best-seller mundial, una dona casada amb un esbirro de la màfia que ha matat 16 persones i que amb qui ha estat casat durant 6 anys i que està a la presó, doncs aquell punt d'orgull, de vanitat, ferit del Dani Santana, el periodista que li diuen m'esperava molt més de tu i d'aquesta entrevista, el tio s'implica. El tio lluita per agradar a la Tuzza després, no? Dani Santana aconsegueix l'única entrevista a Tuzza Talese. L'entrevista avui a dia a Catalunya, per un periodista, Josep Guardiola, aconseguir l'entrevista a Josep Guardiola? Sí, però és picant ferro fred, ja saps que no la faràs, perquè és un tio estricte, va decidir que no concedia entrevistes i en 3 anys i mig no n'ha concedit cap i no la concedirà. No la concedirà, no vol greuges comparatius amb companys. I té amics periodistes, té el seu millor amic, Jordi Basté, és periodista, no?
i jo crec que ni el Jordi no li demana l'entrevista. Jo, que sóc amic seu i que ho he estat molt, tampoc no li demano, perquè sé que em dirà que no i no cal que passi un mal moment. No val la pena lluitar per tenir-la perquè no la tindrem. Ni a la llista d'espera per al dia que plegui poder ser el primer? Mai concedirà? El dia que plegui té interès, però ja no és entrenador del Barça. Jo crec que sí, que quan plegui concedirà entrevistes i farà coses com feia abans. No? I va explicar la seva vida a Doha, a Qatar i a Mèxic i a Itàlia, però tindrà interès per anar amb el Guardiola a toro passat. Però el que trobo faltant al periodisme d'avui i en el barcelonisme com a soci en l'hora d'estar informat és que és molt injust que els mitjans de comunicació puguin fer una sola pregunta per mitjà en una roda de premsa i que l'entrenador del Barça no concedeixi entrevistes. Això no li permetríem ni al Rijkaard, ni al Cruyff, ni al Van Gaal, ni a ningú. No? Però el Pep és d'aquí, el Pep va marcar aquestes normes i com a mínim ha sigut fidel, les ha mantingut amb un mateix criteri des del primer dia. De moment ja són més preguntes que les que es poden fer el president del govern quan fa rodes de premsa espanyol, és clar, que gairebé no permet preguntes... Però concedent entrevistes i és una pràctica on els periodistes ens haurien d'aixecar i marxar, no? Quan és una roda de premsa sense preguntes. Llavors és una declaració, no és una roda de premsa. Ara bé, jo crec que hi haurà rodes de premsa i Rajoy n'ha fet, no siguem injustos, on ha respost les preguntes que se li han fet i concedirà entrevistes als diferents mitjans mentre sigui president del govern, no? És un exercici de transparència. Un dia Xavier Bosch voltava per la plaça Reial de Barcelona i la plaça del Rei. Plaça del Rei. I es va trobar a un senyor que feia olor de Floyd. Sí, perquè era el matí, s'acabava d'afaitar, suposo. I aquell senyor li diu, escolti, vostè jo el conec, sé que surt a la tele, sé que és periodista, el llegeixo, li vull explicar una història, és la veritat del Liceu. Li vull explicar una història que porto dintre, que no m'ha deixat viure durant molt temps. Jo m'he intentat suïcidar dues vegades. La meva dona és l'única cosa que m'ha fet que me'n salvés. I jo treballava al Liceu, li vull explicar què va passar aquell matí, perquè hem patit molt, ens van extorquir perquè en el judici que es va fer 6 anys després, diguéssim, una versió que no és el que vam veure nosaltres. A partir d'aquí em va explicar la seva versió, la vaig escoltar atentament i en acabat li vaig dir... Vostè com es diu? No m'ho va voler dir. On te'l puc localitzar? No m'ho va voler dir. Va dir que estava a punt de jubilar-se, que per tant ell que esmorzava allà a la vora cada dia potser no el trobaria més. I li dic, i què vol que em faci d'aquesta història? Diu, no, no em faci res. Jo només m'ho volia treure de sobre i volia que un periodista com vostè ho sabés. Però no investigui, no furgui, no publiqui res. Clar, quan un periodista li diuen això... Ens venen més ganes, no? Si qualsevol persona som tafaners de mena, però un periodista si li diu no investigui, no furgui, dius, home... Val la pena, aquí hi ha un filó. I aquest va ser el punt de partida d'Homes d'Honor. Sí. Aquí vas dir... Ara... Jo volia fer una novel·la, volia fer una segona novel·la amb el Dani Santana de protagonista, però aquella conversa, aquell moment comunicativament, perquè aquell home li brillaven els ulls i s'emocionava de parlar de com havia patit a la seva vida des de l'incendi del 94, aquell moment tan intens comunicativament vaig veure que allà hi havia un inici de novel·la. No? Quan, a més, el Liceu per mi és una cosa molt important, sempre he cantat a la dutxa, però a part d'això jo estava abonat al Liceu des del 82 perquè m'agrada molt l'òpera i el ballet clàssic fins al 94 que es va cremar i per tant portava 12 anys anant a gairebé totes les funcions. El dia que es crema, el 31 de gener del 94, és un dels dies més tristos de la meva vida, sens dubte. No? Has volgut revisar en aquesta novel·la d'alguna manera l'incendi del Liceu o les conseqüències o el judici? He volgut fer una novel·la i alertar la gent més que si va passar això o va passar allò, al final el Liceu es va cremar perquè hi havia un foc. Per les causes, seran les meves o seran les de la versió oficial? Al final el Liceu es va cremar, hem tornat a construir, torna a sonar l'òpera, fan vaga, no fan vaga, hi ha aire, tot això és molt desgraciat, però tenim el Liceu, que era el tema important. El que he volgut subratllar sobretot, més que donar una versió nova, és dir, alerta, que aquí masses vegades el poder vol que mirem cap a l'altra banda. I els mitjans en som còmplices i sense esperit crític, o sense prou esperit crític, mirem cap a l'altra banda. I no és la nostra tasca aquesta. La nostra tasca és explicar les coses que passen, agradi qui agradi i peti qui peti. I quan Xavier Bosch, periodista, escriu el que aquest senyor li diu sobre el Liceu, segurament t'ho vas furgar, és a dir... Sí, però a partir d'aquí després monto una novel·la i ficciono, i les morts i tot plegat que surten en el llibre, és novel·la tot això, eh? És novel·la perquè encara contradirem el títol de l'altre llibre, El se sabrà tot. Encara és massa recent i no es pot saber tot en aquest país, perquè això, i la meva pregunta és, el programa de televisió de dilluns de l'Àgora,
si això que va dir aquest senyor fos veritat, això no es mereix un àgora? Segurament, però aquest senyor no vol sortir. Aquest senyor no vol... Aquest senyor, davant d'una càmera, no explicaria tot això. I no trobaríem ningú encara que ho expliqués? Costaria molt, perquè potser són morts, potser els han matat. Què passa? Que amb el tema del Liceu, el Liceu s'ha cremat tres vegades. El Liceu sí, s'ha cremat tres vegades, s'ha cremat. Hi ha hagut tres grans desgràcies. Tenim temps per explicar una història? Sí. On hi ha el Liceu, hi havia el convent de les Trinitàries. Man? Quan el 1840 diuen traurem el convent i farem un teatre d'òpera, un teatre per fer espectacle musical, la priora, la senyora, la mare superiora del convent, que es deia Maria Ràfols, va llançar un vaticini, un pronòstic, una profecia, i va dir, si traiem el convent i es fa un teatre d'òpera, aquí passaran tres coses. Hi haurà un incendi, una bomba i la destrucció final. Bé, l'incendi primer va arribar al cap de 21 anys, el 1861, es va cremar al Liceu, no va arribar a caure al sostre, però es va cremar escenari i platea. Uns anys més tard, un anarquista que es deia Salvador va llançar dues bombes contra la burgesia a l'inici de la temporada, el dia que feien Guillem Tell. De les dues bombes Orsini, que va llançar del cinquè pis i van caure a platea, en va esclatar una i va matar 20 persones. Ja tenim la segona profecia de Maria Ràfols. I la tercera era la destrucció final. I la destrucció final, el dia que cau el sostre, és el 31 de gener del 94. Doncs bé, t'explico tot això perquè sabem més coses, si furguem en els llibres d'història, de les causes de l'incendi de 1861 i de les bombes d'en Salvador que van matar les 20 persones, que no tot allò que va passar el 31 de gener del 94, en plena època contemporània, amb mitjans, amb televisions, que se'n va passar molt de puntetes. Ens hem quedat amb la versió que finalment hi ha en el judici, gairebé la donen per bona la fiscalia, la defensa i el jutge, perquè tot i admetre que totes les proves pericials que han presentat totes les bandes són difícils de creure, diguem que és una soldadura d'una guspira que va caure mentre estàvem posant el nou arc de l'escenari. No? A part hi va haver un cap de turc que va quedar... Van voler difuminar responsabilitats. Finalment, de tot un incendi del Liceu, hi ha una sola persona que és un responsable tècnic per qui la fiscalia acaba demanant primer un any de presó, després diuen una presó, no, un milió i mig de pessetes. I l'absolen, fins i tot no ha de pagar aquest pobre cap de turc ni un milió i mig de pessetes. Com va dir l'advocat de la defensa al final, després de conèixer la sentència, l'incendi del Liceu era una càrrega massa pesada perquè la suportés una sola persona. Aquí tenim la teoria de la conspiració. Què passa amb el Liceu? Una altra cosa que es va dir en el judici, no? Un judici que només va durar 3 dies, per cert. Tot un judici del Liceu només va durar 3 dies. Es va fer l'any 2000, això vol dir 6 anys després de l'incendi, quan el Liceu ja s'havia refet, ja s'havia reconstruït, ja tornaven a sonar els violins i li cantaven les sopranos i els tenors, per tant tothom estava molt més tranquil. I quan es fa el judici, el fiscal pregunta com pot ser que la discoteca més infumable de Catalunya tingui un responsable de seguretat i el Liceu no en tingués. El Liceu, un espectacle amb 2.500 persones a cada funció, etc. No? I la resposta va ser perquè la discoteca més infumable de Catalunya, si no té un responsable de seguretat, la tanquen, i el Liceu no l'hauria tancat mai ningú perquè depèn de l'Ajuntament, de la Generalitat i de l'Estat. És a dir, les tres administracions eren les que gestionaven allò, eren els propietaris, per dir-ho així, i eren còmplices de tot plegat. No s'haurien fet un gol en pròpia porta, per dir-ho en termes futbolístics. No? En l'altre llibre tothom et preguntava i et preguntàvem, de les primeres preguntes que et fèiem era, escolta'm, si acabes de deixar l'Avui fa molt poc temps i aquest, el Dani Santana, acaba de deixar un diari, ara es basa en el món de la televisió i tu presentes el programa Àgora de TV3. Sí que és molt casual. Eh que sí? Ara que ho dius. Potser algun dia ens diràs que tot és cert, no? el que hi ha. Digues, perdona. No, és a dir, aquella va ser la primera part, aquesta podríem dir que és la segona del Dani Santana. Sí, que es pot llegir independentment. Es pot llegir independentment, però en relació al Dani Santana serien les dues parts. Pot ser que ens trobem algun dia que publiquis la tercera, que acabi sent la primera i vagi sobre el món de la ràdio? El Dani Santana pot tenir més recorregut? Sí. Si en aquesta novel·la Homes d'Honor acaba viu, pot tenir més recorregut cronològicament. Si no, potser sí que ha de passar això que dius, no? Que hi hagi una prequela i que passi abans de les altres dues novel·les.
Em referia cronològicament a la teva vida professional. Sí, jo no sé què faré l'any que ve. La situació de TV3 és la que és, jo no sé què faré l'any que ve, i per tant, m'agradaria saber a què es dedicarà el Dani Santana per endevinar a què es dedicarà la meva vida, perquè veig que va seguint el Xavier Bosch el que fa el Dani Santana. No? Per això, cronològicament, com que tu vas passar de ràdio a premsa i televisió, almenys... Puc tornar a la ràdio? Sí, puc tornar a la ràdio. Puc continuar a TV3? M'agradaria molt. Puc tornar a la premsa escrita? A dirigir un mitjà de comunicació? Segur que no, mai enlloc. No m'agrada la gestió, m'agrada fer de periodista. I l'ideal, si em toqués l'Euromillón, què faria? Estar a casa i escriure novel·les tot el dia. Estar sol i escriure i crear i buscar trames i escriure. El plaer que sento per escriure cada frase, per buscar l'adjectiu, no m'ho dona res més. No? Del Dani Santana expliques com prepara ell una miqueta o com afronta una entrevista a un plató de televisió. Això sí que té relació una mica amb el que vius tu cada setmana. A mi m'ha sobtat que tu diguis que per fer una entrevista com la, per exemple, però tu a nivell una miqueta més ampli, com podria ser TV3, que la que estem fent avui aquí, entres just a quiròfon pocs minuts abans de l'entrevista. Sí, m'agrada saludar... Hi ha excepcions sempre, però m'agrada saludar la persona que aquí entrevistaré pràcticament ja a la taula. Donar-li la mà, ser cordial, ser amable, mirar que estigui bé i que estigui còmode, però no rialles prèvies, no complicitats en el camerino mentre el maquillen i aquestes coses. Igual que quan s'acaba, jo he fet la feina i ell ha fet la seva de respondre, encaixo, dono la mà amb un altre somriure amable i se'n va cap a desmaquillar i se'n va cap a casa seva i jo m'espero, ja l'he saludat, ja l'he dit adéu. No vull contactes, no vull síndromes d'Estocolm, no vull amistats amb els convidats. I quan mai a la vida, sigui en la ràdio, sigui a la tele, has d'entrevistar o el convidat és un amic teu, no ho passes tan bé. I ni l'entrevista acostuma a sortir tan bé. Per més coses que sàpigues de l'altra persona. I l'entrevistat a l'entrevistador... Perdona, ara m'he liat jo. L'entrevistador, sent entrevistat, com et passa ara en les últimes setmanes arran del llibre, com ho vius, com ho sents? No, m'ho passo molt bé, perquè miro els trucs de cadascú, no? O sigui, com treballes tu, si t'has llegit el llibre, si has guionat molt bé l'entrevista, si saps capgirar el guió que tenies previst fer-me anar per una altra banda, com ha passat a l'inici d'aquesta entrevista, que hem agafat una tendència subordinada per anar al Twitter i les noves tecnologies, i després hem tornat al llibre, que és el que tu potser idealment tenies pensat d'en Tubi, no? Bueno, vas mirant les estratègies que té cada persona que tens al davant, cada comunicador. Tens la sensació, a l'hora de fer entrevistes, i podríem també extrapolar-ho lligant-ho amb el Dani Santana, que cometem l'error, o moltes vegades, o massa vegades cometem l'error, que quan entrevistem un polític anem només dels 20 minuts que pot durar l'entrevista a buscar-li el titular, a buscar-li contradiccions, a buscar-li el frec a frec que pugui haver tingut amb un company de partit, i dins aquesta entrevista poques vegades o poques preguntes van dirigides a què, escolti'm, expliqui'm realment quin és el seu missatge. La culpa, no sé si n'hi ha, pot ser que ells ens toquen molt el violí i nosaltres ja anem directe al gra? O una entrevista, a vegades caiem en aquest error? Hi ha moltes subcategories d'entrevista política. Primer, si governa o és oposició. Si governa, ha d'explicar la gestió que fa dels diners públics i de la cosa pública, de tots els departaments que depenen d'ell. Si és oposició, ho té més fàcil, perquè realment no gestiona, és a dir, ell pot criticar el que fa el govern, que és la seva feina, i li pot retreure que quan ells manaven no ho fessin allò que ara està dient, per tant també pots buscar la contradicció. Aquesta és una primera classificació, no? Una altra classificació possible seria entre el polític que respon les preguntes i que t'escolta i que mira de cenyir-se a respondre allò que tu preguntes, i el polític que només ve a col·locar el seu missatge, a colar, sigui en campanya o sense, a colar allò que ell porta predisposat de casa, que vol dir, i punt. En aquest, segon, el primer s'agraeix. Estaràs d'acord amb ell o no, el podràs collar més o menys, però s'agraeix que sigui, i et diré noms, l'Artur Mas, el Puigcercós, el Miquel Iceta, per dir-ne tres de tres partits diferents, et venen a respondre el que tu li preguntis. I fan els deures. I ho faran més o menys bé, ho miraran de tocar el violí, no? Però miren de respondre la teva pregunta. N'hi ha d'altres, que potser no cal dir noms, que preguntis el que preguntis, venen a col·locar el seu missatge. Ja pots repreguntar
del dret, del revés, collant més, collant menys, amb un somriure ferm, amb una aixecada de cella, que ells no surten del seu discurs. A la tercera pregunta, l'espectador, que és molt intel·ligent, ja se n'ha adonat, ja no cal que li tornis a preguntar una quarta vegada, perquè ell insistirà en diar quan ha vingut a diar. Un dia m'hi van dir que, perquè també m'he trobat amb el que tu t'has trobat recentment amb el Duran i Lleida sobre una pregunta concreta que amb ell no li va agradar. Un dia m'han dit, David, no et preocupis, el problema mai és la pregunta, sinó que és la resposta. Bueno, el problema tampoc, cadascú que respongui el que vulgui, no? Tu fas les preguntes amb tota la llibertat del món i sense ànim d'ofendre ni d'injuriar. Fas preguntes. O sigui, la pregunta és llibertat i la llibertat és democràcia. En el joc democràtic també hi cap que l'altra persona, si s'ha sentit ofès, jo crec que judicialment no té cap força, però que si s'ha sentit ofès pugui posar-te un requeriment notarial i amenaçar amb accions judicials. Tal dia farà un any. A mi m'ha fet gràcia quan t'he sentit, perquè m'he sentit identificat, que quan tu vas escalfant l'entrevista, diria, no sé si ben bé, intentes escalfar l'entrevista i saps que arriba un punt, aquella entrevista, que hi ha una pregunta que és la difícil o que és la més complicada o que és la que el posaràs contra les cordes. No serà mai la primera, no serà probablement l'última. A vegades pot ser la primera. A vegades pot ser la primera. La boca se t'asseca. Sí, sí. Encara? Sí, sí, no, cada setmana. Cada setmana hi ha el punt del guió. Quan entrevistes un científic que està descobrint una epigenètica del càncer, no. Hòstia, és una tremenda entrevista. Quan entrevistes Josep Carreras, que tren les memòries, tampoc vas a forcar-li sobre si els tres tenors no sé què. És un altre tipus d'entrevista. Quan vas a entrevistar el polític, hi ha un moment que saps que en el guió tu has anat conduint tot per arribar en aquell, per posar-lo en aquell carrer sense sortida. Sí, porto molts anys fent entrevistes, però se'm continua assecant la boca, passa que ells no ho noten, just abans de fer la pregunta aquella. Però s'ha de fer igualment, o sigui, per més que se t'assequi la boca i per més neguitós que puguis estar, no en deixaràs mai de fer cap de pregunta. No? I d'una entrevista com la que podem estar avui aquí, quin tant per cent de mèrit que l'entrevista surti bé li dones al convidat i quin a l'entrevistador? No he pensat mai en percentatges, però és molt important el... És molt important l'esperit amb el qual el convidat arriba a la televisió, però té un percentatge bàsic la feina que ha fet l'entrevistador i la destresa que tingui a l'hora de conduir-la i de portar-la. No? Hòstia, en percentatges no t'ho sé dir. Quina pregunta faries a Xavier Bo sobre el llibre que no et fan els periodistes que t'entrevisten? Aquesta que acabes de fer. Aquesta és bona, però no sé què respondre. M'agrada la part íntima dels personatges i aquí la gent hi entra poc. Potser porto una trentena d'entrevistes o més amb homes d'honor. Hi ha hagut 4 o 5 preguntes que m'han fet pensar molt. I les agraeixo, les agraeixo. En aquell moment que t'has d'exprimar el cervell per pensar què pensaves tu quan vas escriure allò i per què ho vas fer i què volies dir del personatge, allò és molt gratificant, és molt gratificant. Ara, quina pregunta concreta em faria a mi mateix, no ho sé. Però no tens la sensació que quan entrevistem una persona que ha escrit un llibre i tu que n'has fet, a vegades la línia entre què desvetllem del llibre i què no podem desvetllar és molt fina? I per això a vegades pot ser que no s'aprofundeixi tant com en una altra entrevista. Unes coses són les memòries del Paul Auster que va presentar abans d'ahir a Barcelona, no? Són unes memòries, per tant, bueno, és la seva vida. Amb un thriller... Clar, desvetllar depèn què... Hi ha uns noms que no pots arribar a dir, hi ha unes situacions que no pots... En principi, tots els periodistes són bastant curosos en no desvelar finals de pel·lícules ni de trames de novel·les, no? S'està fent bé, jo crec que aquesta tasca la fem bé. T'acabo amb la mateixa pregunta que vaig acabar la vegada que vas venir aquí. No la recordo. No. I és igual a tothom qui seu aquí al sofà, i és quina portada, jo recordo la teva resposta, quina portada t'agradaria veure el diari de demà? No recordava la pregunta, però la resposta seré coherent, i és Catalunya independent. Bé, aquesta portada l'assumiu, llegir abans de morir, i espero trigar molts anys a morir-me, i trigar-ne pocs a veure aquesta portada. Perquè, com va dir Jordi Pujol la setmana passada quan va presentar les seves memòries, Catalunya està morta si ens continuen ofegant, per exemple, econòmicament amb el pacte fiscal.
I de l'últim cop que va respondre aquest titular que t'agradaria veure, aquesta portada, avui, des de l'últim dia que seies aquí a aquest sofà amb el Se Sabrà Tot Avui, creus que és més factible o és, eh? Però és a dir que... Jo crec que és imparable. La manifestació del 10 de juliol del 2010, no? 2010, era? Sí. Allà vaig veure que seria imparable. L'endemà Espanya va guanyar un Mundial, vaig veure totes Barcelona plena de banderes espanyoles i vaig pensar que potser seria parable. Però jo sóc optimista de mena, veig com va el món i penso que potser sí que ho aconseguirem. El teu personatge a l'Àgora? Ai, a l'Àgora. El Polònia? No, sóc un personatge a l'Àgora. És bo, és dolent sortir al Polònia, ni una cosa ni l'altra? Primer... No, deu ser bo sortir al Polònia. Sí, vol dir que ets un personatge que la gent et reconeix, que has creat, si més no, un estil de fer entrevistes que no crec que surti, sigui el de l'Àgora el que surt al Polònia, però, bueno, no, fa gràcia, fa gràcia. Xavier Bosch, moltes gràcies per presentar-nos aquest Homes d'Honor, molta sort i potser algun dia seuràs aquí amb un altre. D'aquí 2 anys, si Déu vol. Jo em posaré a escriure... aviam, què som ara? Febrer, març, abril, deixem passar Sant Jordi i començarem a pensar si el Dani Santana té més continuïtat o no. T'esperem aquí. Gràcies. Moltes gràcies a tu. Fins una altra. Nosaltres tanquem amb aquest Homes d'Honor i amb Xavier Bosch l'altra cara d'aquesta setmana aquí al Sofà Taronja. La propera hi tornem. Fins llavors. Que vagi bé. Adéu-siau.